Els equips d'atenció primària de BCA s'han transformat per atendre la pandèmia del Covid. Als CAPs ha disminuït moltíssim l'atenció presencial. Es fa principalment una atenció telefònica i telemàtica. S'han reforçat els equips d'atenció al ciutadà per poder fer front a totes les demandes telefòniques. L'equip d'atenció primària, metge, infermera i treballador social fan seguiment telefònic de tots els pacients Covid positius que estan al seu domicili. També fan seguiment telefònic de tots els pacients Covid positius que s'han donat d'alta als hospitals de referència, al centre sociosanitari i als hotels salut. També s'ha reforçat l'atenció domiciliària i l'atenció a les residències geriàtriques del nostre entorn per poder atendre a la població més vulnerable i amb més necessitats de salut. Pel que fa a l'atenció presencial, aquests dies, ja des de la porta de l'àrea bàsica es fa un triatge amb l'objectiu de poder sectoritzar l'atenció presencial, diferenciant els pacients amb sospita de símptomes Covid respecte a altres problemes de salut. Continuem atenent urgències que no es poden resoldre telefònicament i així com el seguiment del programa del Sintrom, l'administració de tractaments i cures. Pel que fa a l'atenció pediàtrica, també s'ha sectoritzat per atendre en sectors diferents el seguiment del programa del NETSA fins als 15 mesos de vida i l'administració de les vacunes segons calendari respecte a altres problemes de salut pediàtrics que no s'han pogut resoldre per telèfon. Tot això ha requerit un esforç i una adaptació constant dels professionals d'atenció primària.